dedicar este día este mes a una persona que confío y gràcies a tots i a tots per estar aquí avui. Vaig dir-vos les paraules, no sé si seré capaç d'acabar, però és molt clar. Me sent bé? Fa uns dies parlava amb el Pep per Skype, que recordes? I em deia que anaven a fer-li a un homenatge, a un llibre pòstum. Jo no tenia molt bé què era això del llibre pòstum i vaig posar de què es tractava exactament. Vaig posar a buscar per internet què significava això. I vaig trobar la història un poc de la guerra, sobretot als Estats Units, i la relació que té el tema dels títols pòstums que es donaven als soldats que havien fet algun mèrit important a la guerra i que després hem vist molt en les pel·lícules quan va aquest general vestit d'uniforme a casa dels familiars i els dona una medalla dient tot el bé que havien fet els seus familiars pel seu país i per la seva pàtria. Aleshores, em va parecer graciós perquè jo sé que el tio, si haguera sabut que estem avui així, si estàvera veient-nos, que sé que estava veient-nos, i pareixeria molt divertit, i faria gràcia, no crec que no sé si estaria molt d'acord, però li faria molta gràcia. I ell jo crec que no haurà volgut una medalla i no haurà volgut cap de reconeixement, i haurà volgut, segurament esta gràcia diria, segons de tantes romanes, i com se va treballar sobre el futur de la Fox o de Paco del Duc o de la Suport. Ell podria utilitzar la nostra energia per això i jo crec que és el que hem de fer a partir d'ara. No és tan bueno, per a tots els que estem així, entenc que aquest acte té un altre significat, que a mi la primera, té un significat de reconeixement, de recordar, de no oblidar una persona que va ser molt per a tots. Suposa que és algo innat en l'ésser humà, el fet que es pot assumir una pèrdua com la d'ell. M'ha demanat avui que li dediqui unes paraules a mon tio. La veritat és que porta 2 setmanes, o un mes ja fa, pensant què podria dir-vos avui sobre ell, i no he pogut trobar unes paraules que resumissin tota una vida, perquè ha sigut tota una vida de compartir. Suposa que cadascú dels que esteu així tindreu alguna cosa que dir-li, alguna cosa que recordar d'ell, i de fet us animaria que agafareu este micro i parlareu i direu el que veieu si és que n'hi ha temps i es pot. Per a Jaume i per a mi, el meu Jaume avui no ha pogut estar així, a ell li agrada molt estar també, però jo personalment parlo en nom dels dos. Per a nosaltres a mi era el meu padrí, el meu tio era el meu padrí, i era com el nostre segon pare. Ha sigut una vida molt a prop d'ell, hem viscut en la seva casa. És algú que hem tingut sempre molt a prop, amb qui es comunicava constantment, fins i tot estar tan lluny els dos. És algú de qui hem après a ser i a fer, i algú de qui ens sentim molt orgullosos. Ell era com un bon amic que em va dir fa un poc. Em va definir com un home d'esperit alegre dels que cada vegada fa més falta, i jo crec que tenia molta raó. Era un home actiu, era capaç, ell feia i no demanava res a canvi. O pot ser si ho demanava i aconseguia que tots ens involucrarem en assegurar-nos de que realment ho estàvem fent. Ell era molt actiu en la defensa del territori i de la cultura. Sempre tenia coses que fer, i des del cap i els planificat. Quan li demanaven alguna cosa mai tenia temps, però sempre acabava trobant un espai per a nosaltres. Ell ens ensenya moltes coses que ens serviran tota la vida i que també seguiran aprenent dels nostres fills. Gran part del que hi érem, nosaltres som ara, i també ho serem demà. Vaig dir-vos ara unes paraules que va escriure el meu germà i que vull transmetre així. Homenatge a Toni Mascaret i Calat. Incansablement d'ideals firmes i intactes. Aquest home ens va ensenyar que els diners no es mengen i que la major riquesa que podem tindre prové de la natura i de la puresa de l'home humanitat, cosa de la que en altres països es prescindeix. Per tant, hauríem d'estar agraïts pel que tenim i saber explotar el tallat. Quin millor dia que avui per a fer-li un merescut homenatge a la seva tasca com a bon valencià, amant de la seva terra, a la que no va abandonar per un grapà d'euros. Com bé deia, pa per avui i pa per a demà, i de fora vindran i d'ací ens tiraran. Ell preveia que en un futur no llunyà, a través de l'explotació urbanística que estem presenciant, el fet que no anem a ser més rics a través d'aquests mètodes, sinó
L'únic que anem a fer és enganyar-nos a nosaltres mateixos, donant un pas enrere i quan tot estiga fotut no hi haurà solució alguna. Toni, tot aquell que t'ha envoltat i hagi recorregut en companyia teua un camí d'interessants experiències sabrà que tu has sigut una persona molt disposta a millorar les coses, ajudar, aprendre, ensenyar, col·laborar, sobretot destacant la professionalitat, coherència i serietat que has demostrat fent les coses que són la base per evolucionar com a éssers racionals que som. Esperem que gent també com tu, tan disposta a obrir els ulls a la societat. Els teus ideals i conviccions per fer d'aquest món un lloc millor. Sempre estaràs amb nosaltres. Adéu, Toni. Moltes gràcies.